La il·lusió s'ha imposat a la Covid-19 a l'hora de portar a terme la creació del pessebre de la plaça de la Vila, que cada any du a terme el col·lectiu de gent gran del Prat. Es tracta d'un projecte voluntari que porta en marxa des de l'any 2002 i que cada any marca el principi de les festes de Nadal per la ciutadania. Ara més que mai, aquest treball suposa una experiència molt gratificant per tothom que hi treballa. Com cada any, el que fem des del programa Gent Gran és intentar, bueno, que sigui un procés de participació, comptant amb la gent gran a l'hora de triar el tema, sí. Sempre fem elements tradicionals que formin part del pessebre, vull dir, tot el que no sigui ni realista ni escala no fa falta. I també, bueno, hem de facilitar tots els recursos necessaris, com el monitoratge, el material. Com altres anys, les protagonistes seran les grans estructures que s'estan preparant al taller. Però a més, hi afegiran algun toc sorpresa a alguns elements que ja han sigut protagonistes altres anys i que no deixaran indiferent a ningú. No podem desvelar la temàtica, no? perquè ens sorprengui, més amb la conjuntura que hi ha ara, que volem això, no? Sorprendre i que ens alegri, però serà monumental com cada any, serà colorit, tindrà el mateix tamany i bueno, crec que no ens esperem i que ens portarà un raig d'alegria. I serà molt colorit i molt monumental. Les figures s'utilitzen les d'any passat, que van ser una innovació. El tren estarà, però d'una altra manera, i fins aquí podem llegir. Aquest any ha estat molt difícil per tothom, però sobretot per la gent gran d'arreu, que s'han vist forçats a estar lluny de famílies i amistats durant molts mesos. És per això que els col·laboradors d'aquest projecte s'ho prenen amb molta més alegria i il·lusió que qualsevol altre any, malgrat les mesures sanitàries per garantir la seva seguretat. Hem fet uns arranjaments com són el tema d'habilitar finestres, el tema d'aforament d'espais, obrir més espais per tal de no col·lapsar amb gent els espais que teníem o les sales que teníem. I des del Departament de Prevenció i Riscos Laborals ens han ajudat moltíssim perquè, bueno, ens han facilitat EPIs, solució hidroalcohòlica. Hem treballat colze en colze i està sortint prou bé. Complicat. Amb aquestes mesures és molt complicat perquè se t'empanyen les gafes, no veus res i és una mica complicat, però bueno, anem fent. Unes mesures que, malgrat el fet de ser restrictives, permeten que tot aquell que hi col·labora passi una bona estona en companyia. Doncs aquí et passes un rato de matí, a la tarda, doncs bé, passes un ratet bé i, al fi, quan s'acaba això, què fem? No busques nets i prou. Al estar tanto tiempo encerrados en casa, pues ahora esto nos va bien para estar en salir un ratito, aunque sea un ratito. Y bueno, yo estoy súper contenta, vaya. Encara no hi ha una data assegurada prevista per la inauguració d'aquest pessebre tan especial, però la seva data aproximada serà al voltant del dia 11 de desembre.